Havia estat el refugi particular del magnat anglès Richard Branson en una de les zones més idíl·liques del Port de Mou. Després es va abandonar durant anys. Avui l'emblemàtica Casa Venècia torna a lluir els seus encants i rep els visitants com a local d'oci. Totalment reformada, la Casa Venècia del Port de Mou funciona des d'aquest estiu com a bar i com a local per celebrar-hi esdeveniments culturals i també concerts. Aquests usos suposen una nova oferta d'oci dins el Port de Mou que comporta les queixes d'alguns veïnats per l'increment important de vehicles a la zona. Tot i els esforços que fa l'empresa que gestiona els esdeveniments a la renovada Casa Venècia, utilitzant barques per acostar-hi bona part dels clients, els nous usos d'aquesta caseta de vorera estan alterant la pau dels residents, acostumats a viure en un recés de calma. L'afluència de vehicles durant els vespres i nits dels esdeveniments fa que els cotxes s'acumulin a banda i banda dels camins, en una zona on els aparcaments ja són de per si molt limitats. Aquesta qüestió del trànsit i aparcaments que no n'hi ha i s'ho col·lapsa tot. I els camins que la gent que ve aquí n'hi ha més d'una vegada que passen així com es diuen a la gana. Els camins no estan per aquesta quantitat de trànsit. Preocupats davant d'aquest nou statu quo, els veïns s'han reunit amb l'Ajuntament de Mahó, que els ha transmès la seva voluntat de vetllar perquè no es col·lapsi la zona, però també de fomentar activitats econòmiques com la que s'ha iniciat a la Casa Venècia. Que hi estarien damunt, en que allò no fos una zona on es col·lapsés d'un trànsit. Lògic que aquella zona no està preparada per això, però que en canvi fomentaríem els màxims que aquestes ofertes en Esport de Mahó vinguin en barca, vinguin en llaüts, en diferents veleros, i això a la pròpia marina, que és la concessionària d'aquell servei en aquella zona d'amarraments pugui també tenir aquesta oferta, jo crec que importantíssima i necessària per Esport de Mou. Des de l'Ajuntament es vol, doncs, trobar l'equilibri entre la tranquil·litat dels veïns i la represa de l'activitat d'oci cultural en un dels ports de Balears que més ho necessita.